Calella és una ciutat que té 18.300 habitants. Un 20% de la població, o sigui uns 3.500 habitants, és major de 65 anys i d'aquests, un de cada 4 són majors de 80 anys. L'Ajuntament de Calella va posar en marxa el 2015 el Cuida'm, un programa pioner en el Maresme que neix arran de l'estudi acurat de persones d'edat avançada, on es detecten possibles problemes i es pretén donar resposta a les seves necessitats per tal d'oferir-los l'atenció i la cura necessàries per viure aquesta etapa de la vida amb la millor qualitat possible. Dins el Cuida'm hi ha diferents projectes, per exemple, la detecció de persones grans que viuen soles al municipi, l'edició d'un llibret i d'un díptic informatiu sobre diverses mesures jurídiques orientades a protegir la gent gran i un recull d'activitats i recursos que ofereix l'Ajuntament. Crear campanyes informatives sobre les mesures preventives davant les onades de fred i calor per als més vulnerables. I l'edició d'un imant per penjar a casa amb informació dels telèfons més rellevants. El projecte de més envergadura és el conveni de col·laboració amb els establiments per detectar situacions de risc vers la gent gran. Els establiments col·laboradors tenen una etiqueta identificativa com a establiment de confiança. Per adherir-s'hi, sols s'ha de signar un conveni de col·laboració i així s'identifiquen com a establiments conscienciats amb la protecció a la gent gran. I si detecten un canvi en la rutina diària de les persones grans o en el seu comportament o aspecte, hauran de posar-se en contacte amb els agents referents i així ajudar a la recerca de la solució. Tenim actualment 91 establiments adherits en el projecte Cuida'm i que ens serveixen de molt ajut. Gràcies als establiments vam detectar l'any passat 4 casos que ens van venir a través dels establiments i que realment s'agraeix molt perquè hi ha un teixit de responsabilitat envers els altres que detectem que és molt important. Ells faran com de radars en el cas de detectar que alguna persona la veuen en risc de vulnerabilitat i o pot patir alguna espècie de demència o el que sigui. Llavors es posaran en contacte o bé directament amb serveis socials, també a la policia, però ens faran de seguida ressò perquè puguem posar-hi remei. Per poder arribar a tota la ciutat, s'han desplegat 2 agents cívics que expliquen el projecte als comerços. A Calella la xarxa veïnal sempre ha estat molt forta i creiem que podia ser una bona manera de fer partícip a tota la població de la problemàtica que hi ha. Hem de tenir en compte que dintre del Cuida'm hi ha molts actors. Llavors, els beneficiaris serà la gent gran, però al final serà tota la població la que surti beneficiada i realment els establiments seran una gent que és molt important perquè ajudarà a detectar situacions que a nosaltres des dels serveis socials serà impossible poder detectar. Hola, bon dia. Hola, bon dia, Enriqueta. Avui soleta? Pues sí, perquè el Joan el tinc ingressat a l'hospital i no sabem el que té. Li hem de fer proves i així. Bueno, a veure, que no sigui res, a veure què diran. Això esperem, que no sigui res. Sí, home, dona records. Gràcies de part vostra, ja li donaré. Què li poso? Pues una mica de formatge. Montse, com l'has vist l'Enriqueta? Bueno, jo l'he vist molt sola, acostumats que ve sempre acompanyada, jo potser trucaria als serveis socials. Ara fan aquell programa de Cuida'm, vull dir que truqui ara en un moment, Vaig a trucar, que seré més tranquil. Els serveis socials de l'Ajuntament fan un seguiment dels possibles casos de vulnerabilitat amb les persones grans. Hola, jo ara truco d'aquí la carnisseria de Can Vida. Aquest projecte consciencia tota la població de la problemàtica que hi ha per garantir els drets de la gent gran. També fa prevenció de maltractaments i situacions de vulnerabilitat i, a la vegada, detecció i actuació per part de serveis socials. En el programa Cuida'm
amb el projecte de la xarxa d'establiments, el que s'ha fet és a tots els establiments que han signat el conveni de col·laboració se'ls ha donat un document amb tot el circuit d'actuació que haurien de realitzar en cas de que detectin alguna situació de vulnerabilitat. Quines situacions? Nosaltres els hem fet un llistat de senyals d'alerta o indicadors de possibles situacions que podríem notar i que s'haurien de comunicar a serveis socials. Poden ser que han vist que una persona té una pèrdua de pes considerable en poc temps, o la troba desorientada, o que no té el suport del cuidador que tenia habitualment o de la persona de contacte que tenia habitualment. Hi ha tota una sèrie de factors que s'haurien de tenir en compte. Al final, un projecte, i sobretot en aquest cas un programa comunitari, no se sostén només amb el treball d'una gent que seria serveis socials, sinó que necessita la implicació a nivell polític de l'Ajuntament de Calella, de la xarxa d'establiments, de tota la societat. O sigui, és tota una xarxa d'agents que hem d'intervenir i que sense la col·laboració de cada un d'aquests agents seria impossible que això funcionés.